championship. Un VIP a una discoteca amb una ampolla i dos bengales, una posta de sol i amics a una platja a l'Escala, una segona residència a la zona de Puigcerdà, i en veritat, allà on vas ni em ve ni em va. Una foto Instagram amb un Ferrari al costat, acompanyat d'una merda frase motivacional, un enllaç en curs privat que em diu que em farà molt ric, que em sembla bé, molt bé, m'alegro per ti. Però tant me fa, porta 120 minuts i no has parat de xerrar. Calla ja, les coses que jo tinc no les podràs comprar. Me la suda més igual el que em puguis explicar per una xarxa social.